Aquest any tornem a celebrar la Fira de Nadal a Cubelles. Ja és una fira consolidada i cada vegada es va creant més esperit nadalenc. Aquest any comptem amb la col·laboració de Sabors Catalans Alquímia, que és l'empresa que ens organitzarà una mica la fira, i tenim moltes novetats. Tenim un gran tió que donarà regals als nens, tindrem Cercavila amb actuacions amb personatges Disney, recuperem els safrejos a dintre de la fira en actes que es faran allà. Expositors més o menys són els mateixos que l'any passat, són uns 76 expositors, 30 o 30 i alguna cosa són d'aquí Cubelles, del comerç local, amb la qual cosa això demostra que la fira es va consolidant i en certa manera va creixent una mica, no? Perquè no perdem, anem sumant, no? Això és important. Per la compra en un establiment de Cubelles, amb el tiquet de compra podràs fer una visita guiada pel castell. També podràs veure el museu, vull dir, sota inscripció al Fortí de la Mota. Tenim visites guiades, tenim concerts, és una fira molt completa. Sembla que sigui ahir que la vagin començar. Recordo al principi d'aquesta fira que vam començar amb una parada de pollastres a l'Ast i una parada de plantes i poca cosa més, i amb els anys ha anat consolidant-se. No dic que sigui la millor de la comarca, evidentment, perquè Canyelles és la segona de Catalunya, però bueno, mica en mica es anem consolidant i fent grans com a fira. És un cap de setmana que convidem a les famílies a sortir al carrer, a viure aquest esperit nadalenc, aquesta màgia del Nadal, en la que estarà farcida d'activitats de tots tipus, familiars, infantils, per més grans, per més petits, concerts. Estem molt contents des de l'Ajuntament que aquesta fira es vagi fent gran i que es consolidi cada cop més. Convidem a tota la comarca a que vingui aquest cap de setmana, que em penso que és l'única que hi ha aquest cap de setmana per aquí, les Rodalies, i que passin un bon cap de setmana, que estarem amb ells acompanyant-los.